I seguim parlant de l'Institut La Garrotxa perquè un grup d'alumnes del centre acaba de rebre un premi per aquest vídeo. Papa, afanya't, espavila, vés fent via. Vés més lluny, no t'entretinguis, no t'encantis. És moment de ximpleries, no t'aturis, força el pas, que arribes tard. És més de pressa, més de trec que vas fent esses. Vinga, vinga, corre més, el temps és, fes un esforç. Arribaràs a misses dites, brillo, brillo, deixa-ho tot. Posa't en marxa, que la cosa no t'espera. És un fragment del Xiclet del Temps, un homenatge al cantautor Pau Riba i que va ser mereixedor del Premi a Centres d'Educació Secundària del concurs de curtmetratges en català i occità Llanterna Digital. Els guardons es van entregar ahir a l'Orfeó de Lleida i els alumnes garrotxins premiats, com dèiem, de l'Institut La Garrotxa, no s'ho van perdre. Ja és una feina en la que vam treballar molt, ja que fer el vídeo, fer el rap, porta moltes hores i clar, que ens hagin premiat amb aquest premi és com un honor i una satisfacció molt gran.